Doncs aquest projecte és un projecte europeu que té com a objectiu millorar l'urbanisme amb una visió de gènere. En aquest projecte col·laboren 4 països, que seria Espanya, Grècia, Alemanya i Bèlgica. En cada ciutat tenim un grup objectiu diferent. En el nostre cas serien les noies joves que viuen en ciutats rurals de Catalunya. Té aquest objectiu de repensar Solsona amb una perspectiva de gènere. Per buscar com millorem l'urbanisme de Solsona i donar veu als ciutadans. En les ciutats hi ha una pluralitat de perfils que tenen necessitats diferents i el que intentem fer amb aquest projecte i amb la perspectiva de gènere és intentar entendre aquestes necessitats. No és el mateix que jo hagi d'anar a buscar una criatura a l'escola passant per un passeig com el que veiem aquí, que hi ha arbres, o si és un carrer estret on tinc dificultats, per exemple, per portar el cotxet, però quan dic un cotxet també seria una cadira de rodes, no? Com plantegem la ciutat perquè sigui més fàcil portar a terme aquestes tasques. Està molt bé que hagin escollit el Solsona perquè poder sempre es mira les ciutats grans. Aquesta perspectiva s'ha treballat molt a nivell de les ciutats, en el sentit de que hi ha uns indicadors, etc. Però quan anem en entorns més rurals és quan potser aquests indicadors no estan tan clars. Volíem investigar com s'adaptaven aquests indicadors en aquests entorns més petits i més rurals. Ha sigut la manera de poder traslladar-ho en un poble perquè les necessitats són unes altres, les sensacions són unes altres. Què necessites realment? Ens deien deixar de ser dependent del cotxe, però si parlem per oportunitats, en aquests entorns tenim un sentiment de pertinença i de comunitat molt fort. Sí, penso que la xarxa que hi ha en un poble no és la mateixa que hi ha en una ciutat i que les problemàtiques poden ser similars, espais foscos, per exemple, però si hi ha aquesta xarxa, estàs més protegit. Es va començar com fent visites i veient diversos llocs de Solsona, espais públics. I analitzar-los des de diversos indicadors. I finalment se n'han escollit 4. Però com que és un projecte obert, el que volem és saber l'opinió de la gent de tot Solsona. Perquè al final cada persona té les seves sensibilitats o les seves sensacions. I aquests 4 llocs tenim 4 taules. 4 taules amb 4 cultures, menjar i els espais que hi hem tret. Demanem a la gent que s'aproximin i ells mateixos també diguin la seva. De manera distesa pugui expressar inquietuds. Amb els QRs el que hem fet és traslladar aquestes conclusions en els espais, de forma que cadascú, quan passegi per aquests espais, pugui llegir-los. Es pot escoltar nosaltres mateixos descrivint aquest espai amb les conclusions que hem extret. Aquí, per exemple, al Camp del Serra, instal·lar bancs perquè les dones que estan vigilant els nens que juguen a futbol a la pista d'allà puguin sentar-se i donar del pit als seus bebès. L'escala de darrere de la sala polivalent. Hi ha un espai que està com inutilitzat i el fet d'eliminar-ho pot millorar la percepció de seguretat. Que la plaça del Camp és una plaça que està a fora del nucli antic, té molt moviment ja que just hi ha una escola. I pot ser perillós, no? A l'hora d'arribada i recollida dels nens. Poder es proposaria al pàrquing moure'l just a 5 minuts al Camp del Serra. El diagrama de la interseccionalitat es divideix en 2 parts. Per un costat el que serien els privilegis i per l'altra meitat les opressions. Tenim la voluntat de que cadascú com a persona sigui conscient de tot allò que li és un privilegi o tot allò que li pot suposar una opressió. Per ser conscient que les persones que ens envolten poden ser en alguns aspectes o marginats o apartats. Un dels resultats d'aquest projecte seria crear un manual on hi haurà eines per poder treballar amb gent jove i repensar les ciutats, però també portar tot això que han treballat cap a les persones que prenen les decisions perquè puguin canviar les coses un cop sàpiguen quines necessitats reals existeixen en les seves ciutats. Que sempre és una cosa que costa molt com arribar a l'Ajuntament. Permet donar veu a la ciutadania en aquest sentit. Llavors que també se'ns ofereixi l'oportunitat aquí a Solsona, que és un poble que normalment es fa molt poca cosa, i a més donar la nostra opinió, sempre està bé. Aquests projectes també per crear xarxa, que d'una altra manera amb gent d'aquí a Solsona potser no haguessis coincidit. M'ha anat molt bé el no ser una persona resident aquí. I ha sigut com posar-nos en marxa per fer accions. Quan hem fet la primera reunió eren desconeguts, però ara ja som amigues. Segurament jo crec que seguirem en contacte, ja sigui per WhatsApp o per futures activitats. Si des de les administracions veuen que no és una persona la que proposa millores en un espai, sinó que són
moltes més, doncs al final la força fa el canvi una mica, no? Sempre un grup té més força, no?, que si ho fas sol. Treballar a la meva ciutat és molt important. Aprens a veure l'espai, el teu entorn, d'una altra forma, amb una altra perspectiva. Suposo que ara passo per espais de Solsona i m'adono de coses que abans no me n'adonava. M'ha agradat molt participar i fer una empremta